Els informo que tenint en compte l'escrit del secretari general del Parlament, que coneixen perquè ha estat distribuït a tots els grups i subgrups parlamentaris, vull denunciar que el Tribunal Suprem i la Junta Electoral Central han segrestat el vot del president Torra. Un fet injustificable que des del Parlament treballarem per revertir. Malgrat la injustícia manifesta de la decisió de la Junta Electoral Central, hem de conciliar dos interessos. D'una banda, la defensa de la presidència de Quim Torra i el fet que es pugui revertir aquesta situació. I de l'altra, la protecció de la validesa dels acords que prengui aquesta cambra. Amb l'objectiu, doncs, de garantir la validesa i l'eficàcia de totes les votacions adoptades al ple, avui no podem comptabilitzar el seu vot. Al contrari, suposaria la paràlisi del Parlament perquè posaria en risc la seguretat jurídica, la validesa i l'eficàcia de totes les decisions adoptades al ple. El Parlament no pot renunciar a ser una eina eficaç al servei de la ciutadania, però tampoc es pot conformar amb una decisió injusta que treballarem per revertir.